Des de l'estima més profunda en el poble de Catalunya, per la proximitat cultural que tenim, per la proximitat històrica, jo estic molt preocupada per lo que ve succeint en els darrers temps a Catalunya i el que ve succeint al llarg dels darrers dies en aquests moments difícils i complexos. Des d'aquesta preocupació vull traslladar una vegada més que s'està definint clarament en el panorama que la via del diàleg, que era absolutament i que és absolutament necessària, ha fracassat per part dels qui l'havien de dur a terme i, per tant, cercar les solucions compartides, que és la forma de tirar endavant qualsevol país i la forma de tirar endavant qualsevol societat. Jo segueix apel·lant en això, en el seny, a la responsabilitat, a la necessitat de parlar, a la necessitat d'establir ponts de diàleg i ponts d'acord, no només per part dels dos governs, que és fonamental, sinó per part de totes les societats i per part de tots els responsables polítics, però també per part de tots els responsables socials. Evidentment, el que ha succeït avui de matí en la detenció de servidors públics a Catalunya travessa una línia vermella que avança d'una forma, jo crec que molt difícil, cap a una major ruptura social a Catalunya, una ruptura social que hauríem d'haver evitat a totes i que hauríem d'evitar de totes. Per això demano des de la posició de la presidència d'un govern que entén molt bé, crec, el que està succeint a Catalunya per moltíssimes qüestions que vostès entenen perfectament, demano seny i demano responsabilitat i demano retornar a lo que no s'hauria d'haver perdut mai, que és la capacitat de diàleg i la capacitat de compartir una sortida per Catalunya, una sortida que evidentment ha de ser pactada, però que ha de ser escoltada a la societat catalana i que, per tant, davant d'aquest conflicte que és polític, no val només una solució judicial ni una solució policial.